Hola, amics i amigues, soc Maria. Jo soc del Col·legi Maria Auxiliadora i vos vull presentar este llibre que és de Fina Xirves i es diu Versos banyats. I he vingut a este lloc perquè com tots els seus poemes són d'aigua. Vaig a llegir un poema dels aneguets. Cuec, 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 es diu la mare. Cuec, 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 els aneguets. Tots junts li van al darrere en fila ben creguts. Les balenes em sorprenen. Són com les illes flotants. No respiren com els peixos, sinó com tots els humans. Els peixets multicolors, amunt i avall a l'aquàrium. Al vell mig del menjador, aletegen sense pausa els peixets multicolors. Un peix pallasso s'amaga entre els escims. I un peix aguanta una branca de corall. Bufa i fes bambolles. És molt divertit. Prova a escampar-les sols amb un bufit. Ves en compte i no te banyes.